Bona tarda. El Servei d'Atenció a Dones en Situació de Violència Masclista, de Treball, Afers Socials i Famílies han fet 3.457 atencions a dones i 699 a infants i adolescents des que es va començar el confinament. Hi ha moltes dones, masses, en situació de risc per la violència masclista. S'ha de denunciar. Més de 80 dones assassinades aquest passat 2019. I el 2017 es va produir la xifra més alta de denúncies, més de 166.000. Una escriptora, amiga meva, de Reus, Àngels Vinuesa, va escriure un petit text. Ja n'hi ha prou. Avui t'has despertat amb el cos adolorit. Has intentat obrir els ulls, però t'ha estat impossible per la inflamació. Una altra vegada has pensat. Ara a dissimular amb els nens dient que has caigut per les escales i a les veïnes que has tingut un accident. Sempre la mateixa cançó que ja ningú es creu. I quan arribi la nit i sentis el soroll de la porta com s'obre, sabràs de quin humor ve i el que t'espera. No recordes quan va ser la primera vegada que ella et va apallissar. Solament les empremtes que portes al teu cos et donen una idea del que es pasta. Sempre et preguntes, aquella primera vegada que et va posar la mà al damunt, si tu no haguessis callat pels nens, pel matrimoni, per tantes coses, i et vas aguantar. Si aquella primera vegada t'haguessis girat contra ell, segur que no seguiries patint. Només un moment de lucidesa, de valentia, però va ser covarda. Vas pensar que allò era casual, un mal moment, com deia la teva mare. Tots en tenim de mals moments. Però evidentment no va ser l'única. Després va arribar la por, les pallisses descomunals, la immobilització de la teva personalitat i tot aquell embolic de sensacions estranyes. Ja no l'estimaves. Vas perdre el respecte per ell. A tu t'havien ensenyat que havies de ser respectuós amb el marit, però ell no ho havia estat mai amb tu. I vas aguantar. Potser canviarà, pensaves. Però ell no va canviar. Tot el contrari. Va empitjorar. I tu cada vegada et senties més petit en aquella casa. El teu món es feia més tancat. Tot era fosc. Ja no trucaves a les amigues. Ja no volies veure ningú. Només volies que et deixessin en pau. El teu món s'havia anul·lat i corries desesperada per un camí sense sortida. Sempre, sempre era de nit per a tu. Només sorties al carrer per a comprar, però a tendes que eren lluny del barri. Sempre amb ulleres de sol, tot i que plogués a bots i barrals.
i és que els cops no els portaves només a la cara. Els cops els portaves a l'ànima i la teva ànima també plorava. També tenia por. Tu volies mantenir la família unida, però els nens es feien grans i molt sovint et deien que allò no podia ser, que no podia seguir així, que et posaries malalta. Els teus cabells, abans bonics, enrinxolats i negres com l'atzabeja, ara apareixien com una muntanya nevada. I la teva cara, abans tersa, ara semblava un mapa de cicatrius. No hi havia dret, i tu ho sabies. Ell no t'havia estimat mai i moltes vegades havies olorat a les seves camises perfum barat, de dones barates. Com podies haver suportat aquell malviure? Era com un malson, com si s'hagués fos tot al teu voltant. Tu només volies afecte i no que et tractessin com un animal. Demanaves molt. Però aquell matí no et vas aixecar i vas pensar: ja n'hi ha prou. En aquell moment va canviar la teva vida.